però l'altra ja m'han dit, clar, que això no és poc. Ah, va fer gràcia. Madame. I ells m'agrada molt de veure. Però sí. El tens? I tant. Si vous avez quelques doutes, n'hésitez pas à venir à nous demander et on va essayer de vous répondre le plus tôt possible, car en 8 minutes, on va prendre le départ pour les... Si est-ce qu'on tenim per aquí, l'alcalde Lluís Puig... De... I ara, un cotxe que fa històrica, ni més ni menys que des de l'any 1900. Com deia, 1.037 quilòmetres en total, dividit en 18 trams i dues etapes. És el que els espera a pilots i pilots del Rally Costa Brava històric en aquest 15a edició.